perdent res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Els meus records en el món de la música se remunten a l'edat mitjana. Va ser un grup que vas tindre, que vas muntar abans del tall. El grup aquell es deia Equip València Folk. Gossos de nata i copes de brull, moviment de fustes, blanc i meu gust, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. La meva primera vegada damunt d'un escenari ho vaig passar molt mal. No, però és broma. És perquè jo sóc una persona molt vergonyosa, realment m'ha anat superant en els anys, però tenia molta pressió, no? Perquè estàs damunt de l'escenari cantant unes cançons amb un missatge transgressor i va ser una cosa molt entre emotiva, mesclada en nerviosisme, no sé, però va ser algo molt especial. En 1971, el meu pare, Leonard Giner, formà i dirigiu una rondalla a Tavernes Blanques, una rondalla de gent jove, fantàstica, valenta, agosarada, combativa, i d'ahí nasqué Carraixer 72. I ahí estava jo, en 10 anyets. Per a mi va ser importantíssim conèixer tota aquesta música de la nova cançó, de cantants, cantautors catalans, valencians. Quan acabem l'institut i muntem el grup i tal, és com que no vam decidir en cap moment que anàvem a cantar en valencià perquè això ja venia de sèrie, igual que sí que vam decidir que volem posar una dolçaina al grup o quin estil de música vas a fer en cada moment, però no decideixes que vas a cantar en valencià perquè això ja ho tens clar, no? La nostra primera actuació va ser al Festjoc del 2019, on vam actuar i vam tocar 3 cançons i això va ser com la nostra carta de presentació. Quan començarem amb això de la fúmiga, diguem que d'alguna manera el nostre objectiu, gran objectiu, era ser un grup del sector. Per què? Perquè ens emmirallàvem en la Gossa Sorda, en Obrim Pas, en Azpencat, en Horchata, en els Vàters, i quan tinguem l'ocasió de tocar amb xarango i amb la Gossa Sorda en el cine, en el nostre poble, vull dir, això va ser un subidon total, perquè jo te dic, érem una xaranga que tocàvem versions pels pobles i no pensàvem que arribara a això. Quan estem junts tot tremola, quan estem junts és brutal. Quan estem junts tot tremola, quan estem junts és brutal. Per a mi, haver estat tantíssims anys en el món de la música, en primer lloc, m'ha ajudat a descobrir este país. No és que jo ja coneguera el país i fera les cançons per a donar-lo a conèixer, sinó que a mesura que feia les cançons anava coneguent el país. El jo poder en 13 o 14 anys viure l'emoció que es vivia en els concerts d'aquesta gent, no? Em va marcar moltíssim i me va fer conscient de la importància que tenia i la necessitat de recuperar la nostra llengua per a aquest espai, no? Per a la música. Obri el teu jardí, que ja és primavera. No, tu no eres el més guai de la classe si escoltaves música en valencià perquè això no ho escoltaven els teus germans majors. Era una cosa un poc estranya i com molt tenies que anar-te a l'època dels cantautors que escoltaven els teus pares. I bé, jo crec que d'alguna manera sí que vam ajudar a que tot allò fos una cosa més normal, no? Per a defensar la terra, per a defensar el poble, per a passar-ho de puta mare, per a conèixer la gent meravellosa. La defensa de la llengua, si no la fem nosaltres, no la farà ningú, igual que si el feminisme no el fem les dones, no el farà ningú per nosaltres. Ens encanta cantar en la nostra llengua materna. Aleshores pensem que és molt important
no? de ser usuàries, d'escoltar música en valencià des de xicotetes totes, d'haver anat a diferents festivals de música en valencià com el Festjoc, el Festiver, doncs ara poder actuar a aquests concerts doncs, per a nosaltres és molt important i ens fa moltíssima il·lusió poder contribuir a això, no? A la difusió de la nostra llengua i del nostre missatge. En l'àmbit familiar, pues, ha sigut un projecte de vida. Estem tots ahí, tots anem a una, al mateix compàs. És el llegat del nostre pare i estem per la tercera generació ja. Vol dir que això no s'acaba. La música en valencià durant tantíssims anys pues, ha servit així en el país per a enfrontar-se realment a les forces de dreta, a les forces colonitzadores, espanyolistes, agressives. Nosaltres sempre hem lluitat per la llibertat, per la democràcia, per la justícia social, per el feminisme, i això a la dreta no li ha agradat gens. Sempre ens ha considerat com una amenaça. D'entre la terra s'afonen sota els nostres peus. La història d'Espanya s'ha muntat sobre l'aniquilació de les cultures que no foren la cultura castellana. La prova està en lo que va ser la batalla de València. Van tindre molts problemes, va ser terrible. Hi havia actuacions que venien i ens les rebentaven. Recorde una en especial, la d'Almàssera, que va ser molt dolenta, molt perillosa. Ens pujaren a l'escenari, ens agrediren, li tragueren una navalla a mon pare, ens ratllaren la furgona, després també en una altra ens tragueren una pistola, i en 1979 això ja va ser horrible perquè estàvem actuant en la plaça dels Furs, en València, i al costat de l'escenari on estàvem actuant estava la furgona on estava la meva germaneta i ma mare dins, i ens posaren baix del furgó 2 paquets d'explosius. La dreta en este país és espanyolista, i en el sentit espanyolista que persegueix l'aniquilació de les altres llengües i cultures. I, per tant, el cantar en valencià continua sent una opció que sí que te posiciona políticament de manera molt clara i molt evident. I jo crec que sí que la cançó ha sigut un arma total de lluita contra el reaccionarisme en aquest país, i tot el món ha sigut molt conscient d'això, i segur, en tota seguretat, que ha ajudat al canvi polític que tant desitjaven, no?, durant tants anys. El més important era que aquesta ideologia, aquesta llengua que tenien les cançons, els valors que pregonaven, les preocupacions que teníem, anaven més enllà de les preocupacions que d'alguna manera des del mercat cultural es vol tindre, no? És a dir, anem a fer un supertemazo, anem a petar-la i anem a muntar-nos en el dòlar. Fer música en valencià i el circuit de música en valencià és una ferramenta contra la dreta i contra aquestes coses que no es molen per 2 motius. Per una banda, òbviament, per les lletres i els missatges que transmetem els grups que habitualment cantem en valencià, perquè som gent compromesa i som gent que en les nostres lletres plasmem un missatge i uns valors que resten a veure amb l'extrema dreta. I això crec que és la part més important i és el que d'alguna manera tenim que continuar cuidant per a disputar l'hegemonia del bloc conservador, en el sentit de que nosaltres, ja no per convèncer algú, ja no perquè anem a convèncer de que el que diguem nosaltres és millor o el que siga, sinó
perquè anem a crear societat i això és el que els pararà. No? Una revolució necessita la seva banda sonora. Que la música en valencià és increïble perquè ha estat ahí en els pitjors moments. O sigui, quan tot estava en contra, la música valenciana s'ha mantingut. Pensem que els polítics que hi ha ara, avui en dia, al govern o als ajuntaments o on siguen, tant a gran escala com a xicoteta escala, són gent que ja ha conegut, ja ha mamat i ha anat als concerts dels grups que en aquell entonces començaven, com pogueren ser Gossa Sorda, Obrim Pas i de més. Després tot això a poc va anar ampliant-se i ara les noves generacions també estan escoltant tot això. Sí que crec que va calant, no a lo millor directament, però sí que va calant el missatge. És que la música és un altaveu per dir moltes coses. La música en valencià ha sigut un altaveu per a moltes i molts joves que gràcies al fet d'escoltar música en valencià s'han conscienciat a nivell nacional i a nivell lingüístic. Aleshores, ha sigut molt important el fet de que apareguera la música en valencià perquè d'aquesta manera igual hauria sigut difícil poder arribar i poder llançar el nostre missatge. Som la història que no han escrit, som la remís de la tempesta, som els estels que van créixer, som l'esperança i la tristesa. Som el poble reconstruït. Si quan la nit hem de buscar el foc, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar, tot un futur per començar. A totes les dones que ens envolten. La música en valencià, durant tota la seva trajectòria, ha estat molt masculinitzada. Com a grup de dones, sí que hem patit moltes discriminacions. Abans perquè la gent no estava acostumada a veure a dones músiques. No estava acostumada a veure una dona que tocara un instrument d'home, com el meu, el fiscorn. Quasi tots els grups que per a nosaltres eren referents, des de que érem adolescents fins a fa pocs anys, eren grups d'homes. Per exemple, en els festivals no tenim paritat. Sempre veuràs més grups d'homes que de dones. I pense que això ara mateix està canviant moltíssim. Cada vegada són més les dones que fan música en valencià que han perdut la por, que han pujat als escenaris, i això és una de les coses una de les coses principals del nou canvi dins de la música en valencià. I poden dir, és que no n'hi ha quasi dones. Això no és de veres. Hi ha una llista enorme de grups de dones fantàstiques que ho fan molt bé. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel. Mira, jo el 8 de març del 2018, que va ser, un fet històric, allò va ser com... Anaves pel carrer, jo vaig anar al coll, en el meu cas, i la van posar i jo diia, què? No sé, saps? Em va eriçar la pell, estava, i jo dic, no m'ho crec, i va ser molt emocionant. I m'agradava que no era jo la que estava cantant-la, estaven cantant-la totes. Va ser un moment, per a mi, de veritat, que molt únic, me'l quede. És d'això que me'l quede ahí en la memòria. El tema que diguis d'una cançó abans de 2015, estava pensant en una cançó nostra, que és la de Falsos i Absurds, que és una cançó que fa la crítica dels mitjans de comunicació que podia ser totalment actual. O sigui, la crítica realment dels mitjans de comunicació que es fa en la cançó és molt actual. Dona com la bomba quan hi ja els diari. Notícia i primícia són sinònim res. Heu aconseguit sense massa esforç enganyar a molta gent. Furgaré on no toca i no aniré a l'infern. Hi ha
una cançó que al tall vàrem fer, que la fèrem l'any 2011, i aquesta cançó es titulava El romans contra camps. I feia així, Déu em dóna inspiració per a poder explicar la vida d'un pecador que du la ruïna al poble governant en confusió. Ell somriu d'orella a orella i mentre somriu es riu quan s'enix per la portella dels perills d'alguns judicis el condemnen a la rella. I tenim una altra cançó que es diu Carreixet a l'Eurovisió, que és com un termòmetre segons la societat i la política va canviant, canviem de lletra, la cantàvem abans, i ara també la cantem i toquem el tema de l'independentisme i també li peguem canya a l'extrema dreta, clar que sí. Que ja tenim tot el que volíem, una cançoneta per a les províncies, per a que ballin en la FM, i així un hit pareixerà. El vent per a mi marca l'inici de la recuperació de la nostra llengua per a la música. La cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Si ho miro des de la perspectiva de la cultura, que tinguem sort, de Lluís Llach. Si em dius adéu, vull que el dia sigui net i clar, que acabo sent tranquil·la harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que et va mancar. Però si ho mires des d'una perspectiva així un poc més, no sé, des d'una perspectiva diferent, vaig a dir així, no vull quedar mal en ningú, diria la de Bustamante y Alex Restos de Operación Triunfo, la de Por el amor de esta mujer. Esa em ve el pèl. Sí, així em dona... m'arranque. Serem la veu d'eixe poble que crida, que es deixa la vida, que mira endavant. Que mira endavant, seràs camí, seràs port diluïda entre besos i arraps. Serem l'exèrcit que no vol... La cançó que definiria el moment actual seria Contra l'oblit, de Malux. Són les que lluiten per guanyar amb la vostra força i dignitat. És el moment d'anar al tall per no tornar a reviure el passat i vibrar fins a la lluna amb aquesta electrocúmbia. I és el cant de la muixeranga, és la música de la muixeranga. Jo vaig fer una lletra perquè si en un moment determinat se volia cantar, doncs que se poguera cantar. Des de la nit brolla la llum que ens crida a despertar. Bé, deixar-ho tot en mans de les institucions és perillós perquè la política és com la borsa, puja i baixa. Sí que és de veres que ens fa falta ajuda institucional, però també ens fa falta el recolzament de la gent i sobretot de la joventut. Jo penso que és molt important que la gent jove estigui allí, si no, no tenim futur. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Com a joventut és important que n'hi hagi teixit associatiu, que la gent estigui organitzada, perquè ara pareix que això cada vegada en les xarxes socials i amb este món que tenim cada vegada més líquid, d'alguna manera, doncs se va dissuadint. Des del moment que n'hi ha una mà oberta, de que s'obri a punt, de que el govern valencià ja no és el teu enemic, doncs clar, és normal que la gent també es relaxi un poc, perquè clar, la majoria de la gent no vol viure tota la vida en guerra. El jovent necessita trobar aquesta motivació i també la troben si des de dalt reben ajuda, perquè si no al final dius,
Si estic jo així tirant del carro però ningú em posa facilitats, és difícil. Jo penso que la gent jove ha d'estar vigilant i monitoritzant tot el que estan fent les institucions i omplint tots els llocs on no arriben. Que la música, també com un dret, arriba als barris i arriba als pobles. El treball de la gent jove, l'articulació i la socialització de la gent jove en unitats comarcals i locals, això és importantíssim per a que la cançó tinga un suport real. I és important que estiguem organitzats, que continuem fent assemblees, que continuem prenent decisions, perquè si no sí que seran les institucions i els polítics directament els que ho facin per nosaltres. A veure si mos veiem en algun concert en la nova normalitat. Què vaig fent? Jo diria això, que convide a totes les institucions a que intenten això, fomentar en esta nova normalitat la cultura. Molts músics i molta gent que està treballant en aquest sector està quedant-se darrere. Si les administracions no tiren endavant, hi ha molta gent primer, molta gent que va passar-ho mal a nivell econòmic i després és possible que tot aquest moviment i aquest sector que ha costat tants anys de crear s'esfonse i no molaria. Jo vaig a donar dos missatges ara mateix a la gent jove que està començant, els grups i els artistes cantants que comencen. El primer és que miren de passar-se-ho bé en el que fan, que miren de realitzar-se i d'estar satisfets fent cançons, cantant-les. I la segona, que es plantegen la possibilitat d'estudiar com cantava la gent major d'esta terra i com feia música, quina conducta musical tenia. Bé, anime a la joventut, als músics, a les dones músiques, a continuar fent música en valencià perquè el país ho mereix. Ofertos de vida ya.